Bon dia, bona tarda, bona nit. Mireu, avui faré una cosa. Tancaré els ulls, respiraré i m'imaginaré que esteu avui asseguts aquí al davant meu. I començarem amb un conte, ara us l'ensenyo. Es diu En Clip no hi és. Ja veieu, el vaig escriure jo fa molt de temps i el va dibuixar la meva superamiga, la Gemma Sales. Mireu, aquell matí l'Anna es va llevar i, com sempre, abans que res, va buscar el seu amic Clip. El va buscar per sota el coixí, per dins dels llençols, per sota el llit, fins i tot dins les sabatilles. Però en Clip no hi era. Va sentir com la mare li deia: «Anna, corre, vesteix-te, que arribarem tard a l'escola». «Anna, que encara vas en pijama», li va dir el pare. Però l'Anna ni els escoltava, només pensava: «On deu estar el Clip? On es deu haver amagat?» No pot entretenir-se gaire el rellotge, corre. Així és que, tot d'una, el pare l'agafa d'una revolada, la vesteix i li diu: «Vinga, cap a l'escola. No vull anar-me'n sense el Clip», diu l'Anna. «La mare te'l buscarà i quan tornis de l'escola ja serà aquí». L'Anna, així, una mica emmorriada, ho va fer. Se'n va anar a l'escola. Quan va tornar a la tarda, la mare li tenia el berenar a punt i li va dir: «Vinga, Anna, berena». «No, mare, m'has trobat el Clip?» «No, no te l'he trobat i l'he buscat per tot arreu, però no t'amoïnis, ara berena, ja sortirà». Però l'Anna no volia berenar i va decidir buscar ella per ella mateixa, en altres llocs que segur la mare no havia buscat. Segur que la mare no havia mirat dins de la nevera ni dins la bossa del pa, però en Clip no va sortir. Després l'Anna va anar al sabater, va treure totes les sabates, potser en Clip s'havia amagat allà dins. Va mirar dins la butxaca dels barnussos, tant del pare com de la mare, però en Clip no hi era. I llavors, mireu, es va rendir. Va seure a la gatzoneta, recolzada a la paret, i va dir: «Estic trista. Estic molt trista. Si en Clip estigués aquí m'ajudaria a no estar trista, però ho estic i en Clip no hi és». I en aquest moment, mireu, un raig de sol va entrar per la finestra i va anar a tocar la gàbia del Tit, el petit canari. I el Tit es va posar a cantar com un boig. Quan l'Anna el va sentir, es va aixecar, se'n va anar cap a la gàbia i li va dir: «Tit, petit». I llavors, realment, com si el Tit li hagués dit, va dir: «Ah, Clip, ja sé on ets!» I va córrer a la seva habitació i mentre corria deia: «Com m'havia pogut oblidar? Ens vam banyar junts i estava tan xop que el vaig penjar del radiador». Va córrer cap allà a l'habitació i, efectivament, penjat al radiador hi havia en Clip. El va abraçar ben fort. Estava tan feliç. Ja tenia el seu Clip. Ara ja volia jugar. Ara ja volia veure la tele. Ara volia berenar. Ara volia fer-ho tot amb el Clip, esclar. Però la mare la va cridar: «Anna, deixa't de jugar i de fer res més que venir a sopar. Corre, que ja és hora de sopar». I l'Anna, com era obedient, se'n va anar cap a sopar. Però abans, mireu, va ficar el Clip a dintre el llit. Li va donar un petó i li va dir: «Me'n vaig a sopar, Clip, però tu, sisplau, no et moguis d'aquí». I conte contat, aquest conte d'en Clip ja s'ha acabat. Un petonet per tots.